Per a començar, necessitem saber com utilitzar les tecnologies, ja que són el conjunt de coneixements i habilitats amb l'objectiu de facilitar la comunicació, les compres, la cerca d'informació i la solució de problemes en aquesta societat. Quan tractem de tornar a buscar alguna cosa i obtenir informació de notícies, és molt senzill. Només cal entrar a l'aplicació de Google o Safari, depèn del dispositiu, i posar en la línia del cercador, resumidament, la idea que vols buscar. Seguidament, quan li donis a buscar en el lente de l'ordinador, et sortiran diferents pàgines web amb la informació sobre el que has buscat. I és tan fàcil entrar en qualsevol pàgina web i obtenir la informació que et sigui útil. Com iniciem sessió? Primer, aneu a la pàgina d'inici de sessió del producte que vulguis. Després, introdueix el teu nom d'usuari de Gmail, tot el que apareix abans de @gmail.com. Introdueix la teva contrasenya i, per últim, cal donar-li el botó que posa iniciar sessió i ja haureu pogut fer. La funció d'iniciar sessió amb Google t'ajuda de manera fàcil i segura en aplicacions o serveis de tercer, amb el teu compte de Google. En utilitzar iniciar sessió amb Google no és necessari introduir una vegada i una altra el teu nom d'usuari i contrasenya de diferents serveis. Com podem manejar l'App Store o Google Play en internet? Bàsicament consisteix a instal·lar aplicacions en l'ordinador on pots obtenir informació gràcies a aquestes aplicacions. Com pots instal·lar una aplicació? Instal·lar una aplicació és molt fàcil, només tens que seguir uns passos que són els següents. Per començar, has de buscar en el buscador App Store si tens un dispositiu d'Apple o Play Store si tens un dispositiu d'Android. Després, en el cercador de Play Store o App Store, poses l'aplicació o que vulguis. I si no el tens molt clar, pots posar el contingut del que vols buscar. El pas següent i últim, quan tens l'aplicació que vols, és donar-li a instal·lar i et posa que posis una contrasenya, la introdueixi i ja podràs gaudir de l'aplicació després de 306 passos. Google Maps, una aplicació que no cal que te l'instal·lis, però si vols te la pots instal·lar i entrar de manera més directa a l'aplicació. I és una de les aplicacions més buscades per internet. Què pots fer amb aquesta aplicació Google Maps? En Google Maps pots buscar el lloc que vols visitar i veure com és i quan pots trigar en diferents mitjans de transport en arribar. En aquesta aplicació també pots veure la ruta que has de seguir per arribar a qualsevol indret. Tens l'opció d'observar si hi ha trànsit i de canviar de ruta si és necessari per esquivar-lo i arribar abans al teu destí. Finalment, en aquesta aplicació et surten serveis com per exemple bencineres o restaurants, llocs importants com monuments i altres recomanacions de llocs que pots voler o tenir la necessitat de visitar. Com evitar que et passin coses dolentes a internet? Primer, no hem de contestar a cap missatge que et demanen informació personal, és a dir, com contrasenyes o número de telèfon o etc. Utilitzar contrasenyes complexes, és a dir, amb números, símbols, majúscules a les lletres a l'hora d'introduir les noves contrasenyes. Tercera, ignora qualsevol tipus d'empreses o publicitat, ja que et poden causar problemes molt greus. Espero que utilitzeu els consells que us hem donat per navegar per internet i aprendre coses noves.